Benvolgudes famílies de Musicant. Avui la presentació és del concert de final de curs. Veieu que l'entorn no és l'habitual, seria la parròquia. És l'entrada de l'escola amb obres i l'únic que queda viu de l'anterior són aquestes dues plantes. Bé, jo. Us presento, per tant, el concert de final de curs. Vol dir el concert de les iniciacions, el concert de les corals infantils, del cor de pares i de la coral del cor jove. Primer de tot, vull fer, abans que res, un agraïment a les persones que han fet possible això. D'una banda, musicalment, la Laia, el Marc, amb la coral jove, el Marc amb tota la resta de les corals, ja sabem que per nosaltres és un pilar de l'escola. I després les persones que han fet possible o bé els àudios o bé els vídeos. Un molt especial, un agraïment. Roc Laín, Lluna Vila, Roc i Lluna, moltes gràcies per fer possible que els nens de les iniciacions tinguessin el seu vídeo. Moltíssimes gràcies. Lluna, Roc, Lluna. Moltes gràcies. Un altre agraïment, no menys important, per el José Luis Insúa, professor de guitarra, i la Marisa Martins, professora de cant, que els dos han fet possible la majoria dels àudios de les corals infantils. Jo n'he fet algun, però vaja, el mèrit no me'l porto jo. De les corals de pares els he fet jo, però perquè he estat mirant molt com ho feien els altres. I del cor jove, la Laia s'hi ha lluït moltíssim, amb la col·laboració humorística sovint del Marc, perquè ell ha participat d'una manera o una altra en les diferents gravacions que ha fet. Moltes gràcies a tots. Sabem que podem tornar-hi, sabem que la situació pot tornar a necessitar que les nostres classes no siguin les presencials, però també sabem que hem lluitat moltíssim, que continuarem lluitant, que hi haurà moments de decaiguda, però que segur que tornarà la música a guanyar. La música sempre guanya, sols o en col·lectiu. Una abraçada a tots i fins al setembre.